Sí. Benvinguts a aquesta segona conferència del cicle dedicat a la sardana en el marc de Barcelona, capital de la sardana 2014, que ha estat organitzat per la Coordinadora d'Entitats Sardanistes de Barcelona i que l'Institut d'Estudis Catalans ha tingut el goig d'acollir. El president de l'Institut m'ha demanat que us comuniqués que lamenta molt no poder ser aquí per causa d'altres compromisos ineludibles i que el substituís en la presentació d'aquest acte. Aquesta segona conferència del cicle, amb el títol Sardana i tradició, punts dèbils i punts forts, és a càrrec d'Antoni Dalmau, persona d'ampli recorregut en l'àmbit intel·lectual del nostre país, que Antoni Valls, coordinador de les activitats de la capitalitat de la sardana, us presentarà. En un entorn tan sardanista com el d'avui aquí, em dol reconèixer que de sardanes n'he ballat més aviat poques, la qual cosa no vol dir, però, que sigui aliè al sardanisme i a la tradició. Recordo que, de ben petit, al poblet empordanès on passava els estius, esperava endelit la festa major amb la ballada de sardanes. La vinguda de la cobla era per mi l'única ocasió l'any de veure de prop músics i instruments, i la tenora em seduí com cap altra. Recordo estar palplantat al davant d'una de les tenores durant tota la ballada de sardanes, captivat per l'enigma de com aquell home, en aparença tan semblant als pagesos que m'envoltaven, podia produir aquell reguitzell de sons, tot bufant i movent aquell inversemblant bosc de claus de l'instrument. Van haver de passar 50 anys per esbrinar, per desxifrar l'enigma. Enigma que em va portar a crear un grup d'acústica musical dins la universitat que es dedicà intensament, en les dècades dels 70, 80 i 90, a esbrinar l'acústica dels instruments catalans de la cobla i molt particularment la tenora. Amb tot això vaig arribar a fer una incursió en el món real de la tenora, sota el mestratge de Ricard Viladesau. Ell ja devia copsar, de bon començament, les meves limitacions com a futur tenorista i em va proposar unes classes sense dates fixes. Quan sabia tocar l'exercici que m'havia proposat, el trucava i fèiem la següent. De bon començament tot era senzill, però les coses es van anar complicant el segon any fins que ho vaig deixar. I aquesta experiència em va fer veure clar que el meu lloc en aquests instruments, la meva relació amb aquests instruments, era més la d'investigador que no pas la de músic. Els darrers 10 anys he tingut la gran sort de dirigir els dos programes de recerca de l'Institut d'Estudis Catalans que han donat lloc a la tenora millorada i a la seva companya de to més baix, que és la barítona, instruments que ara ja van fent camí. Confio que aquesta aportació al sardanisme en redimeixi del fet d'haver ballat poques sardanes. I no m'allargo més, passo la paraula a Antoni Valls, que farà la presentació del ponent. Moltes gràcies. Benvolgut senyor Joaquim Agulló, benvolgut senyor Antoni Dalmau, benvolguts tots els aquí presents. En nom de la Coordinadora d'Entitats Sardanistes de Barcelona, deixeu que comenci altra vegada donant el més sincer agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-nos obert les portes de forma entusiasta per aquesta segona conferència del cicle. Un cicle que, com sabeu, forma part dels actes que ofereix Barcelona com a capital de la sardana aquest 2014. Farà un mes que ens vam trobar aquí per donar obertura a aquest cicle amb una magnífica conferència a càrrec de Sebastià Serrano i dèiem aleshores que aquest cicle naixia sense grans pretensions, que no es tractava de fer grans reflexions, sinó més aviat de seure's i d'escoltar persones amb una relació més o menys estreta amb el món de la sardana o no, però que podien oferir-nos visions segurament amb algun matís nou. Avui tenim entre nosaltres Antoni Dalmau, polític, professor, traductor i col·laborador habitual de diferents mitjans de comunicació, ja siguin televisius, radiofònics o de premsa escrita. En l'àmbit de la política va ser regidor de l'Ajuntament d'Igualada a principis dels anys 80 i de l'Ajuntament de Barcelona a finals de la mateixa dècada, un període en el que també va ser president de la Diputació de Barcelona, diputat del Parlament, vicepresident del Parlament de Catalunya, i d'entre aquests càrrecs ens agradaria destacar-ne avui per la relació amb el que ens ocupa
la presidència de la Comissió de Política Cultural del Parlament a mitjans dels anys 90. Antoni Dalmau ha mantingut, per tant, una estreta relació amb el nostre país des de l'àmbit de la política, però també des de l'àmbit cultural. Escriptor de novel·les, assajos polítics, estudis històrics, contes, articles... Volem destacar d'entre la seva àmplia bibliografia dos títols que ens semblen especialment significatius: Jocs, cançons i costums que no hem de perdre i Les festes tradicionals que no hem de perdre. En ella es recullen balls, jocs, cançons, refranys, tot un seguit de personatges, de festes que formen part del nostre calendari. I sí, hi surt la sardana, però m'agradaria destacar que crec que per sort ho fa en sintonia amb la resta de festes i tradicions del nostre país. No ho fa de forma aïllada, sinó que queda i forma part de tot aquest conjunt que composa i que conforma el nostre calendari festiu. És per aquesta raó segurament que des de la coordinadora vam creure adequat que Antoni Dalmau formés part d'aquest cicle i estigués avui aquí entre nosaltres, segurament per la seva capacitat de tractar i parlar d'allò que en diem les nostres tradicions des d'una visió àmplia, des d'una visió de conjunt. I deixeu-me que acabi aquesta presentació amb dues reflexions que no són meves, sinó que són precisament del propi conferenciant, i que acompanyen el pròleg del llibre Les tradicions que no hem de perdre. La primera de les reflexions diu així: qui dicta allò que s'ha de preservar a qualsevol preu i allò que podem abandonar sense recança? Que potser no és el poble anònim, aquest misteriós col·lectiu sense edat i sense rostre, qui decideix les antigues tradicions que no es deixarà perdre i arracona totes les altres que ja no li fan bategar el pols? Qui crearà, si no ell, les noves tradicions? I la segona reflexió, en el mateix pròleg, diu: parlar de tradicions sembla invocar el temps de l'antigor, però és ben cert que no podem mirar el passat com un temps immutable, acabat i perfecte. Més encara, ara que el món se'ns fa tan petit i tan de pressa, ara que les cares i les veus es multipliquen i es diversifiquen tant en aquest país de frontera i de gresol, cal que obrim els ulls i les orelles a tot allò que ens rejuveneix i ens enriqueix, perquè ara sí que és ben veritat que sense moure'ns de casa bevem de les deus inesgotables de tot el món sencer. Són segurament dues reflexions que el col·lectiu sardanista ens hem fet moltes vegades: qüestionar-nos la vigència, la base social, la posició en aquest món canviant. Antoni Dalmau, en relació a aquestes mateixes preguntes, ha recollit un ventall amplíssim de festes i tradicions amb qui segurament, si haguéssim sabut o sabut dialogar abans, hauríem vist que tenim molts punts en comú, unes mateixes realitats i unes mateixes inquietuds. Així doncs, abans de passar la paraula a Antoni Dalmau, deixeu-me aprofitar també un moment per recordar que ens trobarem aquí el mes vinent amb el professor Josep Maria Casasús, que ens parlarà de sardana i emoció, i avançar-vos també que això és una cosa que introduïm avui: el 4 de desembre clausurarem aquest cicle amb la presentació del llibre La sardana a Barcelona, de Jesús Ventura, i la presentació del CD 100 anys de música catalana de la banda municipal de Cobla de Barcelona. Una vegada doncs més, en nom de la coordinadora d'entitats sardanistes de Barcelona, moltes gràcies per acompanyar-nos i per ser aquí avui amb nosaltres. Bona tarda a tothom. Les primeres paraules han de ser, naturalment, en aquests casos d'agraïment per la gentilesa que heu tingut de fer-me venir. Espero que no us en penediu, no els organitzadors, que ja estan curats d'espants, sinó els assistents, els oients. Espero que us interessi el que us pugui dir aquesta tarda. Entro en matèria. A qualsevol part del món, els elements que formen part de la tradició d'un país viuen de manera permanent en una dinàmica complexa. Per exemple, allò que semblava consubstancial a la identitat nacional a vegades s'afebleix o fins i tot arriba a desaparèixer d'un dia per l'altre per raons difícils d'explicar. I a l'inrevés, qualsevol costum col·lectiu d'un grup social que acaba d'arribar o qualsevol tradició procedent d'un país influent, un Halloween qualsevol, per exemple, pot ser acceptat amb rapidesa pels naturals d'un país i esdevé una tradició com qualsevol altra. Una realitat anàloga a aquesta és que els costums socials, això que anomenem les tradicions, encara que no neixin o desapareguin del tot, sí que estan en permanent evolució,
cosa de la qual no solen tenir la percepció les persones que les viuen, les coneixen o les practiquen. És l'enganyifa o la falsa impressió del sempre s'ha fet així, a la qual em referiré d'aquí un moment. La meva intenció avui és parlar-vos d'aquesta realitat o d'aquest fenomen aplicat al cas de Catalunya i les seves tradicions, i en particular, naturalment, la sardana. Vol ser essencialment una mirada un xic allunyada d'una realitat que per la majoria dels que m'escolteu és molt més quotidiana, més immediata. La meva és més aviat la d'un observador extern, simpatitzant i amic, no cal dir-ho, però extern. De passada vol contribuir a relativitzar la transcendència que solem donar a aquesta evolució de les tradicions. Una mirada més general pot permetre, potser, contextualitzar millor les coses. Comencem fent una referència a dues d'aquestes falses percepcions que acompanyen el patrimoni tradicional, sigui quin sigui. L'una fa referència a la percepció de l'antiguitat. Tothom pensa que les tradicions venen de temps immemorials, en general. És la imatge equivocada que va posar en evidència ja fa 30 anys ara, concretament el 1983, un dels millors historiadors del segle XX, l'anglès Eric Hobsbawm, quan va escandalitzar molta gent amb la publicació d'un llibre col·lectiu que es titulava precisament L'invent de la tradició. Aquell llibre posava potes en l'aire tot el mite de les velles tradicions i explicava que una colla de rituals o de costums que enorgulleixen les nacions actuals en realitat eren cosa de 4 dies. Ara no puc posar-vos tots els exemples, em vindria molt de gust, però no és el tema, dels exemples que posa Hobsbawm per explicar aquesta falsa percepció de l'antiguitat de les tradicions. Només us en recordaré una perquè ara els escocesos estan d'actualitat, diguem, no? Ell va causar, aquest historiador anglès, un gran estupor entre els escocesos al costat del famós kilt de tartà, la faldilla característica que, segons el color i la forma, identifica cada clan d'Escòcia. Ja ho sabeu molt bé que no és indiferent, no es posa la faldilla per la moda, sinó pel lloc o pel clan al qual es pertany. És una cosa per estudiar, digna d'estudi profund, el tema de del kilt escocès. Doncs bé, contra el que repetien alguns patriotes escocesos, que el consideraven d'origen immemorial i que afirmaven que aquell vestit era un fòssil de la indumentària universal de l'edat mitjana, que només havia perviscut al seu país, en realitat, el tartà, és a dir, el teixit en formes geomètriques de colors, i després la faldilla plenament, el kilt, van ser inventats, escolteu-ho bé, per un anglès quan ja s'havia produït la Unió, al segle XVIII. I encara els tartans anomenats de clan són més posteriors. Això va causar una autèntica desolació a Escòcia. Primer, que l'inventor fos un anglès, segon, que havien nascut no a l'edat mitjana, com es pensaven, sinó quan ja estaven units amb el Regne Unit, ja formaven part del Regne Unit. N'hi ha d'altres exemples d'aquest historiador sobre aquestes, per exemple, tot, ara em tempta dir-ho més, tota la pompa de la magnificència del cerimonial monàrquic de la corona britànica és de finals del XIX, només de finals del XIX, un país que té un parlament antiguíssim. O bé, explicava el cas ell també, del carnaval brasiler, que tothom es pensa que és una cosa antiguíssima i popular. Doncs el carnaval és una cosa que va néixer a Portugal, que van exportar els portuguesos al Brasil, que només es ballava a les cases aristocràtiques i que en la seva forma d'art és dels anys 60 del segle XX. I en canvi qualsevol podria pensar que això del carnaval ve del temps de l'antigo. És a dir, la falsa percepció de l'antiguitat en les tradicions. L'altra percepció falsa és la de la nostra memòria, que és extremament curta i enganyosa. En realitat, els pobles i els ciutadans que els constitueixen tenim una memòria molt petita. Quan parlem de les tradicions, en canvi, tendim a dir sempre s'ha fet així. Però fixem-nos-hi bé, què vol dir sempre?
La rotunditat del mot ens podria fer pensar que estem parlant de segles, d'un passat remot que es confon amb els nostres mateixos orígens com a comunitat diferenciada dels altres, de les altres. Però no. La nostra curta memòria remunta a la generació dels nostres pares i dels nostres avis. Més enllà, tot és incert i borrós. I si en sabem alguna cosa de més enllà, és perquè ho hem llegit als llibres d'història. Per tant, sempre voldria dir simplement 50, a tot estirar 100 anys. Més enllà ja no hi ha memòria col·lectiva a preservar, sinó és també perquè la història ens ho ensenya i ens ho explica. No sabem res del passat per propi coneixement que no ens ho hagin explicat els pares o els avis. Més enllà, els llibres, res més. Aquest risc de pensar que sempre vol dir de temps remots, segles endarrere, no el correm els catalans respecte a la sardana, perquè hi ha una percepció prou estesa entre els qui la coneixen i l'estimen sobre l'antiguitat de la nostra dansa nacional. És prou conegut, això. Tothom sap que l'inici de la seva expansió i popularització s'ha de situar cap al final del segle XIX. És conegut, per exemple, que mossèn Cinto Verdaguer, el 1884, 8 anys després d'haver publicat l'Atlàntida, només havia vist ballar sardanes una sola vegada. I el 1906, en canvi, segons Lluís Millet, ja era la dansa nacional de Catalunya. És un cas d'entrada fulgurant en la història de les tradicions de Catalunya. Existia, ja ho sabeu prou, no us ho he d'explicar, però no era en el conjunt del territori. I en poquíssims anys, va fer una difusió extraordinària, va ser sentida per als catalans, acceptada i reconeguda pels catalans ja com a dansa nacional. És un cas extraordinari d'impacte fulgurant. El que no saben molts catalans és que també correspon a aquest període històric, el del romanticisme i el de la Renaixença, l'origen de la popularització de moltes altres tradicions, entre les que considerem més genuïnes, i que molts catalans també pensen que sempre s'ha fet així. Vosaltres ja sabeu que va ser el romanticisme al segle XIX, que els catalans anomenem Renaixença en l'esfera literària i científica, però que no deixa de ser el moviment del romanticisme europeu, el XIX, que és una època en la qual, alguns ho han dit molt encertadament, neix el concepte mateix de la història. És a dir, per primera vegada al segle XIX, la gent d'aquella època miren enrere, es fan càrrec que venen d'una llarga tradició i giren els ulls al seu passat i remiren les velles glòries medievals, els que en tenien, les reconstrueixen, les difonen de bell nou i comença a funcionar això que en diem la història tal com l'entenem avui. Abans no els preocupava en absolut allò que havia transcorregut segles enrere. Això és el romanticisme, aquesta redescoberta. Doncs bé, en aquest context és quan es creen moltes de les tradicions que els catalans considerem genuïnes, autènticament vinculades a la nostra identitat nacional, són d'aleshores, és a dir, són de fa 4 dies, en termes històrics. No totes les tradicions, eh? Els ritus dels focs, Sant Joan, tot això ja sabeu que ve de molt més antic, però el moviment dels castellers, l'excursionisme com a pràctica col·lectiva generalitzada. Abans ningú pujava als cims de les muntanyes. El naixement de l'excursionisme, que és una cosa molt, molt potent a Catalunya en un moment determinat. El vestit tradicional, la barretina, les espardenyes a 7 penques, el vestit de la pubilla, fins i tot la brusa dels obrers, tot això és un moment històric del XIX que queda com plasmat en una fotografia fixa i aquest és el nostre vestit tradicional. Un vestit tradicional, d'altra banda, que no ens posem mai. Nosaltres som diferents dels austríacs. Si vosaltres aneu, jo recordo la primera vegada que vaig anar a Salzburg, a la missa major de Salzburg, a part de la música que toquen allà, que és una cosa extraordinària, la immensa majoria de les senyores anaven vestides amb el vestit amb el seu vestit tradicional. L'altre dia vaig anar a un casament aquí a Catalunya d'un músic amic meu que havia estudiat a Viena,
i van venir dos austríacs i van venir naturalment al calçament amb calça curta, amb mitjons llargs, vestits com dos tirolesos purs. Ells es posen el vestit per mudar-se, nosaltres no. Però aquest vestit, en tot cas, el nostre, aquest que no ens posem, que només surt amb actes folclòrics, és també del segle XIX. És una foto del segle XIX. Fins i tot una cosa tan nostrada, i ara faig broma, però no faig broma, és a dir, això que dic és veritat, fins i tot el pa amb tomàquet és una cosa del segle XIX. El pa amb tomàquet és això que els catalans no comprenem, que tot el món no mengi, no ho comprenem. És a dir, un cop s'ha descobert el pa amb tomàquet, és incomprensible que no tot el món en mengi, oi? Doncs bé, és això. Ara us explicaria quan va començar el pa amb tomàquet a Catalunya, però no és l'objecte de la meva conferència, però també és una cosa recent. Si ara mateix preguntéssim a la gent quants anys fa que se celebra la Diada de Sant Jordi, potser també pensarien en l'edat mitjana. La Diada de Sant Jordi en realitat va ser una iniciativa dels llibreters que va començar l'octubre, fent-se l'octubre, en temps de la dictadura de Primo de Rivera, el 1926, com una manera d'ajudar a vendre llibres i commemorant la mort de Miguel de Cervantes i de William Shakespeare. Després es va traslladar el 23 d'abril i aleshores es va fer aquesta simbiosi perfecta, que és això de la rosa i el llibre, que fa que els estrangers que ens visiten en aquest dia es pensin que els catalans som un poble extraordinari enmig del món. Què veuen els estrangers quan venen per Sant Jordi? Veuen, primer, que tothom s'estima, perquè tothom es regala roses. I abans encara eren els nois que els regalaven a les dones, a la mare o a la dona, o a la promesa. Avui dia no, ara tothom es regala roses d'una manera transversal, diríem avui, no? Segona cosa que veuen els estrangers quan venen per Sant Jordi, tothom compra llibres. Som un país culte, civil, ningú sap si els llegim o no els llegim després, aquests llibres. Què en fem? Però la impressió de que tothom s'estima i que tothom llegeix llibres i en compra dona de nosaltres una imatge que, francament, crec que la resta dels dies de l'any no ens mereixem. Però, en fi, per Sant Jordi funciona, és una festa esplèndida. L'any 1926 és la història d'això. O fins i tot una cosa com els correfocs. No parlo del correfoc com els balls de diables o els balls de foc, això sí que és més antic, però el concepte de correfoc, és a dir, una cercavila de foc en moviment, això s'ho van inventar els de l'Ajuntament de Barcelona als anys 80 del segle XX. Fins i tot el nom se'l va inventar el Bienve Moya, que encara corre per aquí, un folclorista prou reconegut, que va dir, home, si agafem allò dels correbous de les Terres de l'Ebre i ho apliquem en el foc, en podríem dir correfocs. Jo estic segur que si ara pregunteu a molta gent quants anys fa que es fan correfocs a les festes majors, us dirien, la majoria us dirien, home, sempre s'ha fet així, sempre s'ha fet així, als anys 80, fa 4 dies d'això. Conclusió, doncs, primera percepció, l'antiguitat de les tradicions és inexacta. Segona percepció, el nostre propi concepte de la memòria és d'una precarietat absoluta. Allò que ens pensem saber fa 4 dies que existeix, encara que a nosaltres ens sembli que ve de la nit dels temps. Dit això, analitzem tot seguit un fenomen consubstancial al patrimoni tradicional en el seu conjunt, el qual ja he al·ludit al començament, que és aquest de la imprevisibilitat de la seva evolució. És a dir, jo ja he dit abans que això és una realitat que canvia constantment, que està en moviment continu, encara que no ens n'adonem els que hi som, que perd components o adherències amb una gran facilitat i que n'incorpora de nous amb una gran facilitat. Com a tot arreu del món, cada generació de catalans, i per tant també els nous catalans, no cal dir-ho, modifica, transforma, enriqueix, diversifica o retalla aspectes de qualsevol element del seu patrimoni tradicional, fins a arribar alguna vegada a portar-los a l'extinció pura i simple. És evident que això passa. Per què canvien tant les tradicions? Per què estan en moviment continu? Perquè els temps canvien, perquè els nous hàbits socials, les modes, l'evolució de les coses tenen una força demolidora. I perquè la gent que ve de fora porta en el seu bagatge una tradició diferent que influeix de molt la nostra. El problema és que aquesta evolució, com acabem de dir, és imprevisible, tant si juga a favor de la tradició mateixa com si la perjudica. I a vegades no té aturador per més esforços que s'hi facin per contrarrestar-la. Tots sabem que ens esforcem moltes vegades a intentar viva una tradició que l'esforç esdevé inútil
perquè finalment cau i mor. Em posaré alguns exemples del patrimoni tradicional català que potser poden ajudar a relativitzar l'angoixa d'alguns amics de la sardana que pateixen davant el que consideren una desafecció progressiva massa accelerada dels catalans envers la seva dansa nacional. Pels qui pateixen molt, vull dir, ara. Mireu, per exemple, amb el que s'ha esdevingut amb dos elements forts i a priori molt potents del patrimoni tradicional de Catalunya, com són les cançons tradicionals i les rondalles. Les nostres cançons tradicionals criden l'atenció pels estudiosos, en primer lloc per la seva abundància, pel catàleg, que és extraordinari, del catàleg del repertori, com per la bellesa melòdica. Ara no m'hi entretindré, no hem de parlar de música, fins i tot però us recordaria que hi ha un predomini en la cançó tradicional catalana del to menor, els que en sabeu que és majoritari en la cançó tradicional, que li dona, ja sabeu, el to menor, li dona aquesta cadència suau, tendra, efectiva, més que no pas el to major, que és el to més triomfal, més, estic simplificant molt la descripció, però ja em seguiu, eh? És una característica del cançó tradicional catalana, aquesta prevalença del to menor. Bé, són precioses les nostres cançons tradicionals, en tenim moltíssimes precioses. Ningú no les canta. Som un país que no canta les seves cançons tradicionals. Les escoltem quan anem als concerts, ens les canten els solistes, les corals, potser alguns excursionistes també les canten, però no les cantem. Aneu a un casament qualsevol que se celebri a Catalunya, que és impensable que algú es posi a cantar una cançó tradicional, no. Encara sort que de vegades algun cantant famós en el seu cicle fa un disc de cançons tradicionals i gràcies al cantant que està de moda les tornem a escoltar o en coneixem de noves, però no les cantem. Això contrasta amb altres llocs també. Abans us he parlat d'Àustria, vaig anar a un casament d'un nebot meu, ara sembla que vagi molts casaments jo, amb un casament al sud Tirol d'un nebot meu, que a l'acabar el tec del casament, els joves van anar a buscar els instruments tradicionals del Tirol i es van posar a tocar peces de ball tiroleses. I es va fer un ball, no un ball tradicional, sinó un ball modern, amb peces del Tirol. I amb això en vam tenir prou. No va caldre que recorreguéssim a posar un karaoke ni a fer venir un conjunt de música moderna. No, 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 no. Es ballava modern, repeteixo. No vol dir que fessin només danses tradicionals del Tirol. No, no. Amb les melodies del Tirol adaptades a la mobilitat del ball actual, que es balla a qualsevol lloc modern del nostre temps. Però ho feien amb instruments i amb músiques del Tirol. Hi ha països que canten les seves cançons tradicionals. Nosaltres no. Hi ha països que tenen una altra mena de problemes. Jo recordo també, no us en rigueu, un altre casament al País Basc, en el qual jo vaig quedar astorat de veure com en un moment determinat van cantar una cançó basca i jo em vaig alegrar molt i vaig pensar, home, està bé això, no sé si a Catalunya cantaríem una cançó catalana en un casament, però van cantar La Tornada en basc i les estrofes en castellà, que vaig pensar, això sí que és impensable a Catalunya, és a dir, el seu mal és un altre mal, nosaltres en tenim els nostres, però el seu és molt greu, perquè està empeltat de tal manera que es pot passar això, que es canti una cançó amb La Tornada en basc i les imagineu-vos en català, que cantéssim La Tornada, una cançó en català, i les estrofes en castellà, que és una cosa que no ens cap al cap. Bé, per sort aquesta. Però la cançó tradicional, preciosa, riquíssima, bellíssima, tot això, no la cantem. No cantem les nostres cançons. Amb les rondalles passa una cosa semblant, encara més explicable, si voleu, perquè les rondalles avui ja no s'expliquen comptes a la vora del foc. Però heu de saber que els catalans en rondallística som una autèntica potència mundial. Els experts en la catalogació internacional de les rondalles han dit que hi ha en Catalunya 4.819 registres de rondalles, és a dir, temàtiques, grups temàtics de rondalles, 4.819 en el rondallari català, dels països catalans, Sabeu que les illes també són una part important d'aquest repertori. És una xifra extraordinària. Tenim, doncs, un patrimoni impressionant, però no sabem què fer-ne. És mort. És en els llibres, però és
aquest sí que és mort, ja no s'explica cap rondall enlloc. Més exemples. Ho dic perquè aquesta visió contextuada, diguem, dona una mica explica moltes coses. Per exemple, si agafem el calendari tradicional, amb un component singular i tan determinant com de la seva evolució, com és la religiositat, el fenomen religiós, que s'ha alterat tan ràpidament, és una cosa que hem vist nosaltres, d'un país profundament amarat de religiositat, com s'ha secularitzat en 4 dies d'una manera extraordinària, a l'altre extrem del pèndol. De tenir beneficiats d'una parròquia, 50 beneficiats en una parròquia, hem passat a tancar la parròquia i haver d'agrupar-les perquè no hi ha capellans per dir missa en un diumenge, diguem. El nostre país s'ha transformat radicalment en aquest sentit. Molt bé, això afecta a un calendari festiu que estava marcat per l'element, pel fet religiós. Penseu un moment en la diada de Corpus. Això del Corpus, no sé fins a quin punt en sou conscients, les processons de Corpus en els segles passats era d'una espectacularitat enorme, extraordinària, amb un protocol molt rigorós, amb una gran participació popular, amb la presència de tota mena de símbols, estendards, ciris, danses, els balls de bastons, els balls de cerculets, les moixigangues, representacions bíbliques, els anomenats entremesos, gegants, animals fabulosos, les mulasses, les àguiles, els lleons, els dracs, etc. Tot això anava en el seguici de la processó de Corpus. Per això, en alguns llocs de la processó de Corpus en deien la bullícia del Sant Sacrament, perquè era una autèntica bullícia, és a dir, era una gresca al mig del carrer, una tabola extraordinària, en el qual es perdia el fil del sentit de la processó que es tractava, perquè a vosaltres no cal que us ho digui, però si segons qui ho expliqués, el Corpus vol dir Corpus Christi, és la festa de celebració de l'Eucaristia, que la processó hi va amb la custòdia, tanca la processó amb la Sagrada Hòstia. Això és el Corpus Christi. Les processons d'aquestes èpoques, cadascuna va la seva, la custòdia era el final de tot. Pel camí passava tot això altre, fins a l'extrem, naturalment, que al segle XVIII l'Església es va esbarar i va dir això és una disbauxa, això no té res a veure amb l'enaltiment de l'Eucaristia, i aleshores va començar a suprimir elements d'aquests festius i les processons van anar perdent per força la seva antiga festuositat. Però així tot, Corpus és això, era això. Què és Corpus avui? No res, no existeix. Existeix en el calendari litúrgic, però ningú sap quan se celebra. Abans era festiu, ja no és festiu, era un dijous, ja no se sap. Ningú sap què és el Corpus Christi, vull dir, la majoria de la gent fora d'aquesta sala, segurament, ningú sap què és Corpus. Ha desaparegut per complet, no s'aguanta, ja no hi és. I era la festa més visible, la cosa més espectacular que hi pogués haver en el calendari de l'any. Un altre element del calendari religiós, que s'ha fet de la Setmana Santa. Com es vivia la nostra infantesa la Setmana Santa? Tots us en recordeu, els que sou aquí, la majoria. Com ha acabat la Setmana Santa? Són les vacances de primavera. Punt. Res més. Vacances de primavera. Ja s'ha perdut el sentit originari. L'única cosa que probablement queda és la tradició de la mona de Pasqua. Ara, els padrins regalen la mona, no saben res del que és la mona, la donen a vegades el dia de Rams, o la donen el divendres sant, el dia més trist de la setmana, donen la mona amb els seus fillols, però on s'ha vist una heretgia com aquesta, diguem, no? S'ha perdut per complet el sentit, ja no existeix la Setmana Santa. En algun lloc encara canten caramelles, jo també he vist caramelles el dissabte sant, que ja s'encantaven, però les he vistes de bon dematí, de bon dematí no, que no s'encantaven, encara érem l'endemà mateix del divendres sant. És a dir, no interessa, l'element religiós és igual, ja ha desaparegut, la Setmana Santa és això, vacances de primavera. Hi ha una teoria interessant que voldria almenys estendre-s'hi, però no tinc temps ara, que és la vinculació de la gastronomia associada a la festa. És la teoria que diu que la festa que té gastronomia aguanta, la que no en té desapareix. Fixeu-vos en això que us dic del Corpus. Corpus no tenia gastronomia pròpia. No dic que aquesta sigui la causa de la desaparició, però no tenia gastronomia pròpia. Tots Sants,
una festa del calendari religiós relativament poc important, no comparem el Corpus Christi amb Tots Sants. Ah, noi, però per Tots Sants hi ha castanyes i parellets i moniatos. Per tant, Tots Sants té, té garantida la continuïtat sempre mentre hi hagi pastissers que ens facin parellets o gent que ens vengui, o castanyeres que ens venguin castanyes. O sigui, per tant, la teoria de la gastronomia, abans associeu-la, recordeu la coca de Sant Joan, el tortell de Reis, o sigui, les festes amb gastronomia resisteixen. Les tradicions i festes sense gastronomia desapareixen. És una teoria interessant que només apunto, però que ja ho veieu que té versemblances, si més no. Molt bé. Ara, això us he parlat de casos en els quals això ha anat a menys, diguem, és a dir, en què s'ha perdut. Us he parlat de la cançó tradicional, us he parlat de les rondalles, de la Diada de Corpus, de la Setmana Santa, etc. Ara busquem elements de contrast. Hi ha festes del calendari de l'any que, malgrat la secularització de la nostra societat, resisteixen fortíssimament. Per exemple, el cicle de Nadal. El cicle de Nadal aguanta fort, aguanta potent. Aguanta per la gastronomia, aguanta per la comercialitat. És a dir, si no hi hagués l'interès dels botiguers, encara hi ha gent que es pensa que posem llums als carrers perquè és Nadal. No, no, posem llums als carrers perquè s'ha de vendre les botigues. A veure si ens aclarim, no? Ara, pel que sigui, per la comercialitat, per la gastronomia, pel que sigui, Nadal aguanta fort. No solament aguanta, s'ha tornat ximple Nadal, perquè abans els regals a la canal, tots ho sabeu també, el tio cagava simplement els torrons i quatre llaminadures per la canalla i el xampany, perquè llavors bevíem xampany. Avui dia el tio caga una bicicleta sencera i una Nintendo i no sé quantes coses més. I aleshores es va inventar aquella teoria tan simpàtica dels pares d'avui dia que adoren els seus fills i els riuen totes les gràcies, com que si els regals hem d'esperar el dia de Reis, pobrets, l'endemà hi han d'anar a escola, no podran jugar, tots els regals s'avancen. Llavors fem regals en el tió, regals al peu de l'arbre, regals al peu del pessebre, regals al dia de Cap d'Any, regals cada dia pràcticament del cicle de Nadal. És una mena de bogeria, Però, sigui pel que sigui, amb aquests components, Nadal aguanta fort, dintre de tot aguanta fort. Secularitzat, no cal ser creient per fer pessebre. No cal ser creient, no cal anar a missa. Per ser, hi ha molta gent que va a missa del gall i no van anar cap més missa l'any. Però els agrada la nit de Nadal anar a missa del gall, etc. M'explico. Hi ha el cas, potser és el més esclatant del nostre temps, del moviment casteller. És un fenomen. Què ha passat? Qui ho hauria pogut imaginar, hauria pogut preveure que passés amb els castells el que ha passat? És espaterrant. Encara avui hi ha molts sardanistes que es pregunten per què els castells han assolit aquesta època d'esplendor extraordinària i per què les sardanes passen per tantes dificultats. A pesar de la multitud d'esforços que fa tants anys que es fan per pensar-ho tot, repensar-ho tot, la renovació i la modernització d'elements tan diversos com l'estructura musical, com la composició, com l'estructura de la cobla, que tanmateix, cert és, s'han rejuvenit, almenys en els seus components, avui ja no toquen, això ho comentàvem ara abans, les cobles, quan hi havia més gent ballant, estaven compostes per músics vells. Ara que balla més poca gent, els músics són joves. Bé, és una bona notícia, dintre de tot, en el panorama, és una bona notícia. S'ha pensat el vestuari, s'ha pensat l'estructura del disseny dels concursos de colles, etc, etc. S'assagen coses, tota mena de respostes a aquest fet misteriós de per què una cosa té aquest èxit i aquest esclat i l'altra li costa tant de sobreviure, i totes aquestes teories deuen tenir alguna part de raó o d'explicació, però hi ha una zona obscura, una zona impenetrable, incomprensible, que queda sense resposta convincent. És a dir, si sabéssim la raó completa i profunda de per què una cosa va bé i l'altre no va tan bé, és evident que prendríem mesures endecaminades a atacar el mal que tenim o a potenciar, atacar el punt dèbil que tenim i potenciar el punt fort que tenim. Però no ho sabem, hi ha una part d'imprevisibilitat enorme en les tradicions. I aleshores jo, sincerament, perquè passa amb els castells això, crec que no ho saben ni els mateixos castellers. Podem, no? Ja ens donem les nostres explicacions i veiem raons i motius. Però una cosa que era tan centrada, tan cenyida en un punt del territori com ho podia haver estat el contrapàs o la sardana, ara és un fenomen. Bueno, ja sabeu que hi ha colles a les illes, hi ha colles a la Catalunya francesa,
hi ha colles a tot arreu, en llocs absolutament inesperats, i es fan uns castells que no s'havien fet mai, no cal, bueno, la televisió, tot el que vulgueu. En canvi, el que passa que la sardana no troba aquest moment d'esclat que el moviment casteller viu. Un altre element de contrast d'una cosa que s'ha rejuvenit i s'ha regenerat i ha revifat gairebé també inesperadament són les festes majors. Als anys 60 hi va haver una crisi, jo no sé si ho recordeu això, enorme, una crisi de les festes majors. La gent quan venia a la festa major se n'anava del seu poble perquè eren festes i podien marxar, feien festa i podien marxar. És l'època en què va començar a sortir el cotxe, quan la gent tenia cotxe, les vacances es van generalitzar per tothom, la televisió, tots aquests fenòmens van canviar els costums de la gent i a la festa major no hi anava ningú. Els elements festius de la festa major eren absolutament precaris. A ciutats com la meva, com Igualada, hi havia un graller o dos o tres geganters. Avui dia a Igualada no sé quants n'hi ha, però de grellers n'hi deu haver un fotimer de grellers. I de geganters i de tot el que vulgueu. És a dir, s'havien de contractar les colles sardanisses, perquè naturalment no n'hi havia de pròpies a tot arreu, les colles sardanisses. Els castells s'havien de pagar perquè no n'hi havia de colla pròpia. Aleshores es morien les festes majors i ningú sabia per part dels ajuntaments que garantien almenys allò per imposició del poder municipal que la festa es fes, no sabien com fer-ho per revitalitzar la festa. Què ha passat? S'ha transformat completament. En part han heretat tot aquell seguicis del Corpus. Tot allò que el Corpus va perdre ho van guanyar i va anar a parar, es va encarrilar cap a les festes majors. Això que deien dels balls parlats, del bestiari, tot això. Quin ha estat un element extraordinàriament potent i que explica part del que ha passat? L'adhesió creixent, gairebé explosiva, de la joventut envers el folclore i la festa major. És una cosa bastant inexplicable. Perquè els nostres joves, que estan, naturalment, són del seu temps i coneixen els hàbits socials del seu temps com ningú, alhora són partidaris de la revitalització del folclore i juguen la carta del folclore tradicional. És això, toquen la gralla. Us posaré un altre exemple d'Igualada. A Igualada no hi ha vingut mai colla de trabucaires. Doncs un dia un grup de gent van crear una colla de trabucaires. Jo al·lucinava perquè pensava, fixa't que això de ser trabucaire és una vocació ben particular, perquè als llocs on hi ha tradició des de sempre, molt bé, però en un lloc on no n'hi havia, que un grup de joves decideixin crear-la per fer una cosa que consisteix essencialment en carregar de pólvora un trabuc i disparar-lo, i s'ha acabat, que això mobilitzi els nostres joves d'una manera tan apassionada, és increïble, això. O sigui, el jovent s'ha llançat a la revitalització del folclore i cada any, pobre de l'Ajuntament, que arribi la festa major i no tingui una bèstia nova per inaugurar, que no hi hagi un drac nou, o que no refaci els seus gegants, o que no... Semblaria que no pot ser. Perdó, que no pot ser. És a dir, la festa major ha recuperat la seva força i avui dia totes les celebrem a tot Catalunya, cada poble de Catalunya, celebren unes festes majors esplèndides. La gent no solament no marxa, sinó que molta gent les d'estiu, que són de vacances, tornen per la festa major per poder-hi ser, i els primers que hi volen ser són la gent jove. Clar, això és essencial. L'adhesió juvenil és molt important, i això val, clar, naturalment, per la sardana, és vital. Però no és vital perquè la gent jove garanteix la continuïtat de la tradició. Com que són joves, durarà molts anys, viurà més anys. No parlo d'això. Parlo, naturalment, de l'entusiasme, de la renovació que hi aporten, la seva força, que és imparable. Les causes que els joves abracen tenen èxit. Tota causa de qualsevol tipus, de defensa de qualsevol causa. Vivim a Catalunya, en parlaré un moment després. Ara, el jovent és essencial, és el motor essencial perquè aquella causa pervisqui, perquè aquella causa tingui èxit. Si a les nostres ballades de sardanes no hi ha joves, tenim un problema. Tenim un problema, ja ho sabeu. No sols és un futur complicat, perquè els que ballen avui majoritàriament es fan molt grans o són molt grans, sinó perquè ja és un problema del present. El present ja és ardu i difícil si els joves no hi són, no ballen sardanes, si no es fan tantes colles, com tantes rotllanes com abans es feien.
Ara resulta que els joves aprenen a tocar la gralla, reviscolen balls, creen nous grups, s'apunten a una colla castellera, però no sé si aprenen a ballar sardanes. Temo molt que les noves generacions que pugen, això ho vivim a casa de gent que han viscut un ambient propici. Costa molt que en sàpiguen ja. No dic que es posin amb una rotllana, que en sàpiguen. Bé, en aquest sentit, la recerca dels punts forts i dels punts dèbils del sardanisme, tothom l'ha fet, vosaltres l'heu fet, però no aconsegueix ben bé probablement de trobar la resposta a la realitat del fenomen. Hi va haver un moment en què es va produir un element interessant que va ajudar molt, que va ser la identificació sòlida i estreta que es va fer de la dansa amb Catalunya en els temps difícils del franquisme, de l'època del mitjan segle XX, quan la sardana jugava una carta nacional identitària poderosíssima. Això va ser un element d'adhesió del poble envers la sardana, de reforçament de la sardana en tant que representació nacional, que en un moment de persecució va ajudar moltíssim, és evident. De manera que és una aquella paradoxa que altres en l'àmbit de la política han expressat amb aquella frase que deia contra Franco vivien millor. És una paradoxa, però és veritat en una mesura important. Ara, per exemple, vivim una revifalla del catalanisme com no s'havia vist mai. Mai. Això que està passant a Catalunya ara, ja ho sabeu prou bé, no? Jo no us estic explicant res que no sapigueu tots els que sou aquí, n'estic segur. És extraordinari, el catalanisme polític no s'havia expressat mai, ni amb la força, ni amb l'abast, ni amb els objectius que es proposa avui. Jo vaig tenir la sort de tenir un avi catalanista que va morir, que el van enterrar embolcallat en la bandera catalana i era de la Lliga. El meu pare era catalanista i era d'Unió Democràtica. Jo sóc catalanista i he estat fins fa un cert temps del PSC, ara ja no en sóc perquè no podria ser-hi. Ara ja no, ja sóc un socialista orfe perquè sóc independentista. Aleshores, jo penso, els ossos del meu avi i del meu pare es deuen remoure d'alegria, d'imaginar que puguin veure això que està passant a Catalunya en aquests moments, que és aquest moviment extraordinari, que pot acabar bé, fins i tot pot acabar bé. Bé, doncs això semblaria, per exemple, que en un moviment de revitalització del catalanisme ens hauria d'ajudar, per exemple, a la causa en general de les tradicions, però a la dansa nacional de Catalunya l'hauria d'ajudar. No és senzilla aquesta translació que funcionava en la dictadura i que funcionava en els temps de persecució, resulta que no es produeix de manera automàtica o com podríem desitjar o esperar en un moment en què el catalanisme està més fort que mai. És una paradoxa, una realitat, com us deia abans, que és que tot això d'aquests moviments, aquestes tradicions, té una part d'imprevisibilitat i de misteri, d'enigma, que no és fàcil de discernir, que no és fàcil d'aclarir per què passa. Vosaltres segur heu participat en molts esforços d'anàlisi dels punts febles de la sardana. Per on pot fallar? Per què passa això? Tenim limitacions en la sonoritat de la copla, possible, el risc de la monotonia i la reiteració del ball, o fins i tot coses que en el passat segur que la van ajudar molt i la van fer tan forta com va ser, com havia estat, com ara l'estètica, la formalitat de la dansa, la seva bellesa plàstica, el seu caràcter obert i integrador. És possible que ara això, que eren els punts forts de la sardana, avui siguin punts febles per a la sardana mateixa? És una pregunta inquietant. És versemblant que avui juguin en contra? Doncs potser sí que hi juguen en contra. Allò que havien estat els punts forts. Bé, ara ja vaig acabant jo. Jo no us he portat ni una sola recepta perquè no la tinc ni l'esperàveu. Jo no la tinc, cap recepta. Sí que puc dir que jo observo el fenomen aquest de l'evolució de les nostres tradicions des de fa molt de temps, que fins i tot hi ha dedicat un parell de llibres. Continuo pensant que en tot això hi ha un alt component inexplicable, imprevisible. Els costums canvien, els interessos de la gent es transformen, la força d'atracció de les coses es modifica constantment. L'única recepta segura, la que podem, peremptòria, això sí, urgent i peremptòria,
sovint fins i tot infal·lible, és només la persistència, la continuïtat en l'esforç. Ara com ara no hi ha cap altra recepta. L'atenció permanent, no cal dir-ho, als nous desitjos col·lectius que surten a la superfície i que potser, sense desfigurar l'essència de la sardana, poden aconsellar determinades variacions. Però més enllà d'això, més enllà d'aquesta capacitat de resistència, és difícil saber què més podria fer-se en aquest moment a l'espera d'un esclat que pot produir-se perquè s'ha produït altres vegades en altres fenòmens, en altres tradicions, en altres moments històrics. Fins i tot podríem pensar que la creació d'un estat independent podria ajudar-nos. És la dansa nacional de Catalunya, hauria d'ajudar-nos, no? Podem dipositar, és a dir, tenim, ja no necessitàvem la sardana per ser independentistes, però la independència pot ajudar la sardana, necessitem que l'ajudi, diguem. Pot ser així, pot no ser així. Hi ha el cas de la llengua, hi ha el cas d'Irlanda, un país que va aconseguir ser un estat, tenir un estat propi, va perdre la llengua. És a dir, disposar d'un estat, nosaltres que estem preocupats pel present i el futur del català, perquè l'eufòria exterior o la cridòria exterior, l'entusiasme que vivim al carrer, no ens ha de fer oblidar la precarietat diària de la nostra llengua, greument encara avui, greument amenaçada, amb un índex de parlants a Catalunya petit, en proporció al que desitjaríem, tenim problemes per la llengua. No és segur que la independència ens garanteixi la continuïtat de la llengua, ni de la llengua, que sembla que aquest sí que és realment un component essencial. Ja dic, hi ha precedents de països que l'han perdut, tenint estat propi, adquirint estat propi, han perdut la llengua. Tot és relatiu, perquè hi ha els casos contraris. Israel va ressuscitar l'hebreu, que era mort i enterrat completament, i van aconseguir fer d'una llengua morta, fer-la ressorgir i fer-ne la llengua de la seva pàtria, del seu país. És un fenomen extraordinari, aquest de l'hebreu a Israel. I va jugar un factor molt important, una cosa que també pot servir per la llengua, que és que era el nexe comú entre gent de procedències i d'orígens molt diversos. Quina llengua podien parlar entre així els jueus que es retrobaven, que passaven a viure a Israel? Tots venien de llocs diferents del món. L'hebreu era la seva llengua comuna. La llengua va ser la unitat, va forjar la unitat, va contribuir a forjar la unitat del poble d'Israel. Per tant, aquesta és la bona notícia. És possible fins i tot, ressuscitar una llengua ja difunta. Però no és segur, pot passar al contrari. Doncs si això pot passar també amb la llengua, no sé què passarà amb la sardana, fins i tot si tinguéssim un estat propi i aconseguíssim la independència. És un element a considerar. A priori hauríem de creure que és naturalment un vent de catalanitat favorable ha de jugar a favor nostre. Però, en fi, caldrà estar amatents als nous temps, si per sort aquests nous temps arriben. Crec que per fonamentar la nostra confiança en el futur, per tenir la fe en aquesta capacitat de regeneració, aquest possible nou esclat, el mateix fet de l'independentisme actual a Catalunya és un bon exemple, també. Fa 10 anys ningú s'hauria pogut imaginar el fenomen que vivim. Ningú el va preveure, ni ningú se'l podia imaginar. En 10 anys hem transformat un catalanisme real, és cert, existent, relativament difús, cert, sens dubte, cert, només faltaria, l'hem transformat en un poderós moviment independentista. És una cosa extraordinària. Ningú hauria apostat perquè això pogués passar. És increïble el que ha passat en 10 anys a Catalunya, quan de cop tot allò que eren les aspiracions per la preservació de la llengua, per l'obtenció de més graus d'autogovern, per una millora en el finançament, per un tractament de la llengua una mica millor que el que ens dona el ministre que tenim ara. Tot això eren les nostres aspiracions col·lectives. Millorar l'Estatut. I ara molt, estupend, magnífic. Sí, podia millorar l'Estatut. Ara, fer el salt d'això a la realitat que vivim en els dies d'avui és una cosa que no la podia esperar ningú. És a dir, passen coses en el si de les societats
Hi ha moviments subterranis que catalitzen les societats en una direcció determinada que no sabem com poden sorgir. Això és un element de confiança per a nosaltres i per la sardana, pel sardanisme en general, en el sentit que els canvis dels temps, les noves circumstàncies, nous factors que no comptàvem, poden fer millorar objectivament les coses si s'ha tingut naturalment la persistència, la capacitat de resistència i de continuïtat permanent sempre, malgrat que les circumstàncies sembla que no ajudin. El catalanisme polític ha perdurat, ha resistit, ha passat per moments gravíssims. Ara resulta que aquell esforç de continuïtat de molta gent que ja no ho veuran, ja no ho veuen, ens ha conduït avui a la situació on som políticament parlant. Home, és una, no cal dir, és una excel·lent notícia aquesta. És una excel·lent notícia pel catalanisme i per Catalunya, però és una excel·lent notícia per en general totes aquelles causes, bones causes, que en un moment determinat sembla que passin per un mal moment, però que tenen dret a confiar que una nova conjuntura, que una nova situació, no se sap ben bé quina cosa pugui modificar l'estat precari en què es troben avui dia. Aquesta naturalment és la meva esperança, és la vostra esperança, és la meva esperança, l'anhel més profund perquè hi hagi efectivament un nou esclat del sardanisme. Ja estic, moltes gràcies. No sé com ho teniu previst això, però si voleu que parlem d'alguna cosa, parlem-ne. Vull dir, no sé si vau fer col·loqui l'altre dia, no ho sé. És que això cadascú s'ho munta com vol. Si hi ha algú que vol o no vol discrepar del que jo dic... Podríeu opinar respecte al cas aquest de Castellers versus Sardana. Sí. També depèn molt del que fan els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació van retallar la sardana del canal de Carles, com ho dic. Sí. I en canvi s'han abocat tot els castellers. Cert. Potser la gent també s'estima més els castellers que la sardana, perquè la sardana, diem que és una cosa bastant monòtona, a part com es fa circuits lliures, oi? I en canvi els castellers han molt bo, ai, que fan que hi ha. Sí, esclar, segur que hi ha. Segur. Totes dues coses són veritat, però en si a vegades la tradició en concret, la cosa concreta, no ajuda, no ens ajuda prou. És a dir, així com amb els castellers els ajuda l'anjòlit aquest de saber què passarà, ai, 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 això els ajuda, no hi ha cap dubte, el risc, vivim en un temps en què el risc també es valora, és el temps del Kilian Jornet. Vosaltres veieu aquestes pel·lícules del Kilian Jornet, com va per les muntanyes? Jo no les puc veure, jo no el puc veure corrent, quan corre pla sí, però quan corre per les crestes de les muntanyes no puc mirar, perquè és que estic convençut que es matarà d'un moment a l'altre. El risc és un element del nostre temps, que té un valor i té una capacitat, el morbo que et dius tu, perfecte, té un morbo extraordinari, els castells el tenen, la sardana no. Això em recorda una cosa, jo sóc molt, ara us semblarà que us parlo una cosa molt diferent, jo sóc molt aficionat, i els meus fills hi juguen, això, el hockey sobre patins. Igualada és una potència en hockey sobre patins. Sempre s'ha fet el debat sobre la televisió en el hockey, perquè tothom diu, l'esclat del bàsquet és un esclat televisiu també. En un moment determinat, per la televisió només es feia futbol. En un moment determinat, la televisió va apostar pel bàsquet. I el bàsquet, que té una espectacularitat que l'ajuda, es va convertir en un gran element televisiu. Avui el bàsquet té una gran popularitat perquè és espectacular i perquè les televisions hi dediquen una gran atenció, cert? Si els mitjans hi ajuden, però l'espectacularitat de l'esport també hi fa. El hockey sobre patins, que ha debatut 50.000 vegades com podria potenciar-se una cosa que està minoritària i tot això, ja ho sabem els aficionats del hockey, és que la bola no es veu, no es veu. Jo sempre dic a tothom, és que no entenc que us agrada tant, jo m'agrada molt el futbol, però el futbol és molt avorrit moltes vegades, el hockey és trepidant, però si ha de ser, perquè per televisió no veus la pilota. I aleshores ja pots anar-te escarrassant, rumiar, càmeres, posem càmeres aquí, posem càmeres allà, mireu-s'ho com vulgueu. Ho té pelut el hockey sobre patins perquè triomfi televisivament parlant. El bàsquet no. Vull dir, ja ho veieu, el bàsquet hi posava un component que el hockey no hi pot posar. Els castells probablement hi posen un component televisiu, estrictament televisiu, que la sardana potser no hi pot posar.
Això no vol dir que els mitjans de televisió públics no tenen una obligació envers la sardana de dedicar-li una major atenció, això és una altra cosa diferent. És a dir, jo crec que ho haurien de fer amb independència d'això altre, simplement perquè això, perquè és la dansa nacional de Catalunya i ells són uns mitjans públics d'informació. Una cosa no té res a veure amb l'altra. Però passa això, eh? Vull dir que és el que fan els mitjans públics, però també és el que dona de si aquell element concret que hem d'intentar potenciar, que a vegades ajuda i a vegades no ajuda tant, n'hi ha que ajuden més que els altres. Bé, escolteu, pleguem, eh? Doncs vinga, moltes gràcies, eh? A reveure. Cal agrair-vos la vostra presència aquí i felicitar novament en el conferenciant per aquesta tan enriquidora conferència que ens ha fet. Gràcies.